Bon dia a tots. Agrair l'assistència a aquest acte a tots vostès, al regidor Miguel que està així. I res, l'acte d'avui sincerament era d'alguna manera donar-li formalitat a l'acte de renovació de Marc García com a entrenador del primer equip de la Unió Esportiva Alzira. Al final, encara que hem estat 2 setmanes, jo crec que ha sigut, com després dirà ell, ha sigut fàcil. Al final, en el mes de novembre, crec recordar, se va prendre una decisió i en aquell moment, per part meva i per part de Rafa, es va valorar d'alguna manera el treball que Marc va desenvolupar la temporada passada i se va valorar també dos coses. Per un costat, la seva valentia. En aquell moment jo sincerament ho vaig transmetre a ell i a la plantilla, a pesar de que creiem que teníem i continuem pensant que teníem una plantilla en solvència per haver aconseguit alguna més, però sí que és de veres que al final jo me remuntava a la temporada, a l'última temporada de segona B, i al final les dinàmiques són molt complicades. Ell ho sap, i la idea meva quina era i la preocupació en aquella ocasió revertir aquella situació tan dolenta de 7 punts, crec que recordar de 27 possibles. Al final, quan un equip és cuer, li perd la cara a la competició i al final és complicat eixir d'aquella situació. La sorpresa sincerament va ser la trajectòria, crec que va ser 10 partits, no? Sense perdre, i després en un partit realment que va ser dels millors partits que ha fet l'Alzira fora de casa, que va ser el partit de Teruel. En 2 decisions arbitrals se va perdre i a partir d'ahir la dinàmica va ser prou negativa per circumstàncies estranyes i complicades, perquè la temporada al final ha sigut complicada, però al final l'objectiu final, que era mantenir la categoria, es va mantenir. I creiem, jo i Rafa i jo creiem que la decisió correcta era, de la mateixa manera que se va fer en Dani en el seu moment i en Pau Quesada, era continuar el projecte d'esta temporada i donar-li la continuïtat a Marc per en el seu projecte, en el seu treball i en la col·laboració nostra confeccionar una plantilla en les limitacions que tenim per una plantilla, diguem, que reflectirà el treball d'estos darrers anys, una plantilla competitiva en un ADN propi de lluita, de compromís, de solidaritat, i això ha sigut el motiu d'apostar per Marc i reconèixer el treball d'aquesta temporada. I res més, ara li passaré la paraula a Rafael Asensio, vicepresident i responsable deportiu, la persona que jo crec que amb la meva dona jo crec que és la persona que més parla al dia, perquè al final parla moltíssim i que ell sap d'ací n'hi ha 4 persones que, com és Marc, com és Toni, com és Rafa i jo, que sabem les dificultats d'aquesta temporada. I res més, li passo la paraula i que expliqui també la decisió i el projecte un poquet d'aquesta temporada. Bueno, buenas tardes y muchas gracias por venir hoy, un día para nosotros importante, el poder presentar a Marc. Me quiero remontar un poco atrás, cómo hicimos el que Marc estuviera con nosotros, porque él ya viene de estar 2 años, ¿no, Marc? 2, que vino de analista y vino sin cobrar. Estuvo así, a trabajar. Luego al año siguiente vino y con Dani hizo un trabajo extraordinario. Y Dani también lo hizo. Y este año, cuando nosotros vamos a firmarlo a Fran Alcoy, que empezamos a gestionar por qué motivo firmamos a Fran Alcoy, por currículum, por todo, al final hablo con él y le digo, Marc, me gustaría que fueras el segundo y si pasara cualquier cosa, que espero que no, pero contamos contigo. ¿Fue así, Marc? Entonces, para nosotros, él fue muy valiente, como ha dicho el presidente, es decir, yo me veo capacitado para llevar este equipo. Porque claro, cuando nosotros perdemos el partido en casa del Teruel, creo que era, ese partido nosotros teníamos ya claro qué iba a pasar.
Pasa que dimos esa confianza porque estaba la Copa por medio y al final dimos la confianza al entrenador anterior, pero ya llegado ya la Copa del Rey, ahí ya tomamos la decisión que queríamos que teníamos que dar un cambio, un giro, cosa que nos alegramos hoy, porque si no estaríamos hoy en día, creo yo, que en tercera división. Para nosotros, la apuesta del personal fue muy valiente, porque no todo el mundo es capaz de decir de segundo, porque tiene más cosas a perder que a ganar. Esa es la realidad de todo. Entonces, quiero darle desde aquí las gracias, el haber confiado con nosotros y el haber estado siempre pendiente, tanto cuando ha estado como cabeza por detrás o cabeza por delante. ¿Vale? Gracias, Mar. Gracias a ti. Bueno, bon dia a tots. Jo volia començar agraint perquè m'ho demana el cos. Primer que res, agrair a tots els que haveu vingut en un divendres, que a més és dia laborable i pel matí. Agrair veig així a socis il·lustres, a expresidents i a molta gent que conec des de fa molts anys, algun familiar també. I sobretot agrair a Rafa i a Juan Antonio, perquè bé, ells parlaven que en novembre jo vaig ser molt valent d'agafar a l'equip. La realitat és que jo en cap moment ho vaig considerar un acte de valentia, perquè jo estava convençut que nosaltres, en l'estaf que teníem, anàvem a treure la situació endavant. No me va costar ni un segon acceptar-ho, tot el contrari, crec que l'acte del valentia el tingueren ells. El tingueren ells apostant per un entrenador que és de la casa i que potser no tenia tota l'experiència que pot tindre un entrenador d'esta categoria. Crec que foren valents entonces i crec que tornen a ser valents ara, que tornen a apostar per mi quan lo habitual en este tipus de categories, desgraciadament, és apostar per un entrenador que potser té menys present però té més passat i probablement això al directiu que té que prendre la decisió li cobreix un poc millor les esquenes. Així és que, torno a repetir, agraïsc a Juan Antonio, a Rafa, que tornen a confiar en mi per a que porti este projecte i a decidir que siga jo el que el capitaneig. En quant a la responsabilitat que sé que tinc que agafar i que vaig agafar l'any passat, vos asseguro que soc absolutament conscient de a qui entrene, del club al que jo entrene. El club que jo entrene és un dels clubs més grans d'esta categoria. Que ningú tinga ningú dubte, perquè la grandesa d'un club no la marquen els zeros que tinga el seu pressupost, que en això, desgraciadament, potser no estem dels primers, però sí la marca la massa social que té aquest club i la gent que l'acompanya, i l'Alzira fa molts anys que té molta gent que està darrere i que vindria a un acte com este en un dia com avui, estaguera on estaguera la categoria de l'Alzira. Sé que si jo fos l'entrenador de l'Alzira avui en preferent, tots els que esteu així segurament estaríeu també. I això jo crec que és el que marca la grandesa d'un club. I per això sé que entrena un club grandíssim. Sé que vaig a ser responsable de lo que li passe a un dels clubs grans, torno a repetir, de la categoria. Més enllà d'això, sí que vos puc dir que ens hem ficat a treballar ja des del principi, de que no sé quant de talent tinc, però sí sé quina és la meva capacitat de treballar i vos asseguro que és molta i que vaig a ficar-ho tot per a que l'Alzira estiga on mereix estar, que és com a mínim en aquesta categoria. Així és que, per acabar, vos torno a donar les gràcies a tots els que heu vingut, a tots els que ho esteu seguint des de casa i una vegada més a Juan Antonio i a Rafa, que han apostat per mi. Vale. Digueu cada vegada per passar el micròfon, per si no és per a mi o és per al Preci o per a Rafa. Passi i al peu. Què us has demanat al president i al vicepresident de cara a la pròxima temporada no passar tan agobios com la que hem passat en guany? Bueno, jo crec que no estic en posició de demanar massa perquè no li he empatat a ningú, però en que seguiren confiant en mi ja era molt. Sí que m'agradaria que la plantilla, i crec que és un objectiu al que hem aplegat una decisió que crec que l'empresa és tres, és que la plantilla ha de ser un poc més llarga i hem d'intentar perjudicar menys al juvenil tirant mà d'ell i més enllà d'això, intentar confeccionar una plantilla que siga el més competitiva possible en els mitjans que tenim, que és la via que ha portat a l'Alzira fins a aquesta categoria i que a més l'ha portat per una via sana a nivell econòmic.
Bueno, la plantilla no la confeccioné jo només, la confeccionem els tres que estem així. Rafa m'ajuda molt en això, no és només cosa meua, però sí, evidentment, tenen que haver canvis, perquè en aquest tipus de categories és molt habitual. A mi m'agradaria que alguns jugadors continuaren, alguns d'ells tenen contracte i, per tant, en principi van a continuar. Crec que és important que la columna vertebral de l'equip no se desdibuixe massa, perquè això sempre t'ajuda a l'hora d'iniciar una pretemporada, els conceptes, les metodologies o els comportaments que jo vull de l'equip, ells ja els tenen assimilats i això sí que m'agradaria que continuara. I, evidentment, vindran incorporacions i vindran jugadors, alguns que els he pensat jo i els he decidit jo, i alguns que els ha pensat Rafa. Quants jugadors de juvenil de divisió d'honor vas a tindre en la pretemporada, si ja ho saps, en el primer equip? Et refereixes a jugadors que ara mateix estan en el divisió d'honor o que han acabat i passen a... Bueno, dels que han acabat segur que hi haurà 2, 3 o 4, entre aquestes xifres ens estem manejant, i del juvenil de divisió d'honor encara tenim que decidir-ho perquè no hem parlat amb l'entrenador del divisió d'honor, que és algú que té que prendre també aquesta decisió. Ho pensarem, sé que ja està clar que hi ha un jugador que pràcticament segur que la farà, que és Chente, si és que està, si és que acaba estant, i bueno, hasta ahí te puc dir. L'any passat te va costar un poquet, contares molt bé en jugadors del juvenil de la Lliga per a completar, però te costava un poquet entrar-los en les alineacions per les exigències que tenia en aquest moment la Lliga, que són conscients d'això. Enguany que des del principi arranques en això, te va costar ser més valent o li vas a tirar el mateix al meu? Bueno, sempre dic que no... És que no és un tema de valentia, això. I per supost que si jo sabera que això va donar resultats, ho faria sense ningú tipus de problema. El cas és que l'any passat, en el moment que començarem a utilitzar juvenils, l'equip atravessava la seva fase més complicada i jo crec que no era fàcil fer-los debutar. A lo millor sí que me falta valentia, no ho sé, però crec que no és el cas. En este cas, este any la plantilla en principi hauria de ser un poc més llarga i no hauríem de trobar-nos tantes vegades amb aquesta situació. Però no tingues dubtes que si jo veguera en el dia a dia que un juvenil és molt millor que un jugador de la primera plantilla, no tindria cap problema en ficar-lo, com no he tingut cap problema en ficar des del primer moment que l'he tingut a Pitu, que té una trajectòria molt pitjor que els altres en quant a currículum, que venia en un historial molt pitjor, però que en el dia a dia a mi me demostraven els entreners que era el millor jugador que hi havia a l'equip. Bueno, en realitat hauríem de veure tots els casos, hi haurà alguns que vindran a fer la pretemporada, hi haurà alguns que acabaran eixint, hauríem d'analitzar cas per cas i bueno, és un poc pronte per a saber qui estarà i qui no. Quan va començar la pretemporada de la Unió Esportiva Alzira? Començarà en juliol entre el 15 i el 20, més o menys. Està prevista ja la fecha del calendari quan inicia la segona B? Jo crec que no estan clars ni els grups. Ni los grupos. Jo vull fer una pregunta, Rafa. Claro. Se ríe. La primera incorporació que ha tingut el club, per exemple, la que he vist en les redes socials, és un jugador que no és la primera vegada que sona per jugar en la Unió Esportiva Alzira. ¿Es un dels jugadors que t'ha demanat el entrenador? Es un jugador que hemos contrastado entre los dos y hemos llegado a un acuerdo que creemos que ya lo quisimos incorporar en enero, en el mercado de enero, y no se pudo incorporar porque no le dieron la baja. Pero sí que es un jugador que creemos que en un campo pequeño nos puede dar bastante, ¿verdad? Y es un jugador muy guerrero. Lógicamente hay que acompañarlo con otros delanteros. Jo sé que manegeu molts jugadors, ho sé, ¿vale? Que manegeu molts jugadors, però nos podeu adelantar alguna de les coses que teniu? Es que, a ver, el tema es... Nosotros en este momento podemos adelantar lo que tenemos firmado, que ya lo sabéis, que son jugadores como Sergio,
que tiene contrato con nosotros, como Pitu, que tiene contrato, como Kaiser, que continúa con nosotros. También tenemos a Leandro, que es el jugador que lo firmamos en el mercado de invierno y lo cedimos al Torrent, ¿vale? Son los jugadores que tenemos en este momento. Estamos en negociaciones con gente de la plantilla y con gente que creemos que debe de estar. Lógicamente, son los que nos ha solicitado el míster, que para nosotros es importante para que él vaya en la línea. Y en la línea que decías antes de los juveniles, nosotros este año queremos hacer una plantilla larga para que no pase lo que hemos ido este año con las lesiones, que hemos tenido mucha lesión, y teníamos que tirar mano del División de Honor. El División de Honor entra con poquita gente y eso nos perjudica a nivel también del fútbol base. Entonces, este año vamos a intentar que sean 22 jugadores. ¿Se pueden anunciar bajas de la plantilla actual? De momento no. No podemos anunciar ninguna baja, pero porque ahora mismo no sería ético por parte nuestra si no hemos hablado con ellos. No. Ahora mismo lo que estamos es renovando las personas que queremos que estén y faltan que se firmen. También tenemos ahora mismo ya jugadores ya vistos. Yo creo que vamos a hacer una plantilla muy competitiva, ¿verdad, Mar? Va a ser una plantilla que le va a gustar, va a venir gente que quiere ser futbolista, de decir, quiero llegar arriba, no quiero estar acomodado, ¿vale? Pero para nosotros es importante que la gente no esté acomodada. ¿Hemos tenido ofertas por algunos de los jugadores de la plantilla? Sí, por alguno hemos tenido. Es lógico, en Alcira ha habido jugador que ha hecho buena temporada y lo normal que pidan jugadores así. A ver, sorpresa no, el tema és que el pressupost... A veure, el mateix que ha dit Rafa i ha dit Marc, que el mateix que ha dit a dia d'avui és, de dir la veritat, és complicat establir un pressupost. Sí que és de veres que Marc té un pressupost i falta confeccionar la plantilla. Al final anem a treballar d'una manera distinta i anem a buscar un perfil de futbolista, com ha dit Rafa, en buscar el que és la columna vertebral, però la resta en gent en unes altres característiques i en gent sobretot que tinga ganes de millorar esportivament. A dia d'avui no te puc dir si n'hi haurà més o menys, t'he dit perquè n'hi ha temes pendents i la situació, al final cada vegada s'anticipa més la pretemporada i jo vinc de treballar en una època que se treballava en Dani, que al final anaves a final del mercat i te trobaves situacions que eren avantatjoses. De fet, la temporada passada, l'últim dia, el Rafa és sabedor de que el dia 31 d'agost va tindre la possibilitat de firmar a Agustín Costia en una quantitat que era completament assumible l'últim dia i per desgràcia tenien tancant la plantilla. Al final el que anem a fer és a triar molt bé el perfil de futbolista i de persona, i no vull dir res més, de futbolista i de persona, encetar en persones i encetar en futbolistes. La temporada que ve sí que han pres la decisió de canviar, s'entrenarà de vesprada i al final és canviar, tornar als orígens i buscar una plantilla més compromesa i en gent que al final el plantejament vital del futbol i de la vida siga distint. Jo no te puc dir a dia d'avui si serà major o menor. Sí que és de veres que n'hi ha unes exigències de la REF, d'un pressupost mínim, que són 400.000 euros, i n'hi ha obligacions que n'hi haurà que complir, i el mateix que les fitxes de professionals, el tema de la seguretat social, que al final penalitza, però sí que és de veres que al final jo no havia parlat en mar del discurs d'ell, però sí que és de veres, si puc dir una cosa, a mi m'ha agradat al final el pressupost, amb major pressupost tens més possibilitat d'aconseguir una classificació final, però al final anem a treballar sobre la idea que potser és menys pressupost, però buscar i intentar encertar al màxim en les persones i en els futbolistes. Què suposa? Que suposa un treball el doble, no, Rafa? Treballar el doble, triar molt bé el mercat, i sí que ha dit el que ha dit ell, al final
el treball d'estos darrers anys n'hi ha gent que vol vindre a l'Alzira. Econòmicament no som un club potent, però sí que és de veres que som un club gran i jo te puc dir que, i tu has anat fora de casa, al final el tracte que ens han donat en tots els camps de futbol ha sigut magnífic, no som l'equip X, al final on vas t'han donat un tractament d'un club senyor. Per això t'he dit que anem a treballar i anem a treballar en la idea del treball que s'ha fet i que som la Unió Deportiva Alzira. No se sap encara la connexió dels grups, però què preferiríeu estar en el grup últim català-balear o en el grup del sud de la Universitat? A veure, el grup català té un problema i el problema principal és les despeses, perquè el 90% dels equips juguen de matí i jo recordo que l'últim desplaçament, el d'Olot, van ser més de 4.000 euros. És a dir, que el grup català és un grup car en el sentit dels desplaçaments, perquè crec que és el Terrassa i l'Olot, que era el dia de Pasqua, la resta són partits pel matí. És de veres que al final el play-off de tercera, la confecció en guany està complicadíssima. Jo no he sentit res, però inclús que hauria la possibilitat d'un grup en Balears, Valencians, Murcianos i Castilla-La Mancha. No tenia ni idea del que va passar, però al final, des del punt de vista esportiu, jo crec que el grup anterior era més fort que el d'esta temporada, però cada grup al final té unes peculiaritats, no, Marc? Cada grup té... Sí, de fet, si vols que te doni la meva opinió, jo reconec que fa 2 anys, quan me preguntaren aquesta pregunta, no estava en la idea d'anar al grup català, al grup que estem este any. I és evident que aquest grup era més fluix que el que ens va acabar tocant, perquè el que va acabar tocant tenien 4 equips que pujaren tots a primera ref, pujaren tots el grup menys l'Hèrcules, i l'Hèrcules era fortíssim. Entonces, ja te dic, el triar el grup jo crec que se té que vincular molt més a la part econòmica i les despeses que té, tal com diu ell, perquè no tenim una bola de cristal i moltes vegades creiem que uns equips són més forts que altres, però després les temporades te porten sorpreses. Y para nosotros también importante, el grupo catalán a mí personalmente no me gusta, porque luego lo sufrimos en los partidos. Y eso es una realidad, porque este año hemos sufrido algunas penalizaciones del día del Ebro, sin ir más lejos, el día del Teruel, ahí en su casa, el gol ese, el penalti que se saca, yo prefiero la zona de por aquí, es más normal. Una cosa sí que es importante, vamos a hacer un equipo ilusionante. Que vamos a hacer un equipo ilusionante, ya te lo digo yo. Yo si no, no me sentaría aquí, ¿no? Porque tengo muchas cosas. Y si estoy aquí es para que ustedes sepan que vamos a luchar y hacer un equipo de verdad que estén orgullosos de él. Para ello, lo que vamos a trabajar diariamente, vamos a buscar esos jugadores que mira, ha habido jugadores, por ejemplo, el caso de Pitu, era un jugador que venía que no había jugado nada. Y sin embargo, mirar qué resultado ha dado. Pues hay gente por ahí que tienes que dar con la persona, que esa persona es ese señor, que tiene que llegar, convencerlos, qué problema tienes, hablar con ellos y que verdaderamente salgan lo que llevan dentro de ellos, que sean futbolistas. Por eso pueden estar tranquilos que va a ser ilusionante, va a ser una temporada bonita. Ojalá nos tocara el grupo este que estamos hablando, ¿verdad? Sería... De momento no. Vamos paso a paso. Si es que el problema es lo que ha dicho Juan Antonio. Mira, ha terminado la temporada, que lo normal que no fuéramos todos a descansar, y es todos los días. Mira, ha habido uno que ha pasado ahora 80 mensajes de futbolistas. Esto es todos los días mandando gente. No te da tiempo a llegar a todo. Tenemos el trofeo San Bernard, tenemos que terminar con la plantilla este mes. O sea que tenemos una idea de gente, pero de momento tenemos lo más importante, el entrenador. A partir de ahí ya lo demás ya iremos poco a poco. Jo, en respecte a això, sí que volia aclarar que el fet de que no anunciem res avui no significa que no hi hagi res, vull dir, no estem en el desert, hi ha moltes coses molt adelantades, el que passa és que seria d'un nivell d'imprudència bestial començar a anunciar coses així que no estan firmades, però en els pròxims dies aneu a tindre notícies, lògicament, no és que mos hem assentat a 6-3 i no hem treballat res des que va acabar la temporada. Y tenemos 6-7 jugadores que lógicamente no se pueden decir, porque si lo dices, tenemos cercanos. Está Torrent, está todos nuestros compañeros. ¿Qué queremos? ¿Vendemos aquí el oso y se lo lleva el otro? No, hombre, no. Nosotros tapaditos
Y cuando esté daremos las noticias, que lo hace muy bien tanto David como Kiko, daremos las noticias y las dejaremos bien claras. No, no, en absolut. No és una decisió que hagi pres jo. Jo no tenia problema. M'haver adaptat. És una decisió de club que creu que així pot abaratar despeses i a mi m'ha semblat que era una bona idea perquè fa 2 anys se va fer i els resultats estan ahí. La temporada va ser molt bona. Crec que no canvia massa. Crec que lo de que tots volen entrenar de matí està un poc mitificat i crec que hi ha jugadors que no tenen cap problema, al contrari. Bueno, de fet, mira, te vaig a contar una anècdota aprofitant la pregunta. A mi Chema Moreno, el davanter que ja va fa 2 anys, encara m'agraeix a dia d'avui quan parla amb mi que nosaltres aquell any ja érem entrenadors, perquè acaba de ser pare i passava les nits que estic passant jo ara, que dormia molt poc. Ell me deia, gràcies a Déu que entrenàveu a les 4 i jo vaig poder dormir un poc de matí. Que, a fi de comptes, no sempre entrenar de matí significa que això vaig a donar resultats. La razón es muy clara, es una razón económica porque tienes que tener gente que tiene que vivir para y por el fútbol. Entonces los salarios ahora mismo de un entrenador, que digas un preparador físico o de cualquier persona que esté en el staff, pues si no se dedica a otra cosa, pues encarece muchísimo. Parece una tontería, pero para nosotros, y este año todas esas cosas que queremos librar las queremos meter en el presupuesto, que es para nosotros lo más importante al final. Entonces podemos de tardes tener otros perfiles de personas que trabajan, porque ya sabéis que mucha gente trabaja en tema de colegios, entonces todas esas cosas te priva encontrar. Os ha costado el año pasado encontrar un entrenador de porteros una barbaridad. El utillero también nos costó mucho encontrarlo, cuando lo tenemos también nos encontramos, ¿entiendes? Tuvo que hacer él hizo un esfuerzo que se lo tengo que agradecer también a Tony, el esfuerzo que hizo, perdió reducción de jornada en su trabajo, vino a Arcira, o sea que es una cosa que de agradecer. Entonces todas esas cosas nos complican mucho. De momento me gustaría que fuéramos, además fue una idea mía hacerlo de mañanas, damos un pasito atrás, pero en el futuro posiblemente, si esto se sanea, de decir que tengamos las cuentas más liberadas, que ya estamos en ello, o sea que prácticamente el club el año que viene es un paso más que ha dado. Venimos de una pandemia, venimos de una serie de cosas que nos han ocurrido que no conocíamos la categoría en segunda red, como los gastos de seguridad social. Todo eso nos ha hecho tener desequilibrado, ¿vale? Entonces, el año que viene sí que el club será de otra manera. Nosotros, al final, la gestión que se está haciendo por parte del presidente y sanear todas las deudas anteriores que han habido, que queda prácticamente algo pequeño del Fogasa, nada prácticamente, es muy importante. Que un club como el nuestro, en este momento, su deuda mayor, que esté en torno a los 30, 40.000 euros, mirar cómo están los demás. O sea, que la deuda está contraída a una serie de personas que no nos aprieta el tiempo, ¿vale? Entonces, para nosotros lo importante es ir, si tengo que aquí recortar, para subirlo aquí. O si no, para subir también el tema de salarios, que también es importante, que la gente que está en el Alcira hace unos verdaderos esfuerzos. A ver, yo para concluir sí que, a no ser que haya alguna pregunta, respecto al entrenar por la tarde también tiene sus matizaciones, lo mismo que la pretemporada. Nosotros ya manejamos una idea de pretemporada, pero claro, nos tendremos que sentar con el nuevo equipo de gobierno. Yo voy a aprovechar esta ocasión, se va a iniciar una nueva etapa, yo voy a hacer borrón y cuenta nueva, pero a la gente que yo me he reunido, que aquí estaba antes Miguel Vidal, a mí me llamaron de los medios de comunicación y yo consideré que iba a ser lo suficientemente elegante de hacer borrón y cuenta nueva. Pero eso no quiere decir que yo, cuando digo yo, digo el club, Rafa y yo hemos estado en casi todas las reuniones que hemos tenido con los políticos, pues transmitiésemos nuestras quejas, nuestras reivindicaciones. Tenemos una cosa clarísima, y es que desde el día siguiente que se constituye la corporación vamos a ser absolutamente beligerantes. A ver, beligerantes quiere decir que llega un momento, entregaremos las llaves y haremos una raya. Y la raya es la siguiente. Nosotros, y voy a hacer público lo que le transmitimos a todos los partidos. Aquí está Juanpe y se lo transmitimos cuando vino con Ciudadanos a todos los partidos. Y en esto va a ser, os lo digo sinceramente, para la continuidad de nuestra como directiva, o por lo menos para la mía, va a ser, no digo innegociable, porque en la vida no se puede decir que una cosa sea innegociable, pero sí que va a ser fundamental. En primer lugar, la cesión del Estadio Luis Suñer.
en el mes de septiembre se nos convocó una reunión para decir que se nos iba a ceder cuando luego no se hizo nada. Nosotros, el tema de la cesión de la instalación no es por purrito o por nada. Nosotros no podemos organizar, este señor no puede organizar una planificación de entrenamientos sin saber de qué días vamos a disponer para poder entrenar. Y eso es fundamental. Al final el equipo no puede estar yendo a Benimodo o yendo al Albalá para entrenar o a Venecia. Entonces, a partir de ahí, y además de la cesión, el día siguiente que se constituye la corporación, vamos a solicitar por registro de entrada que nos entreguen otra vez las llaves del club, las llaves de la instalación. Porque este señor no tiene un sitio si se quiere reunir, y además nosotros tenemos un valor que es muy importante. Y así lo hemos hecho otros años. O sea, cuando tú traes a un jugador de fuera, el estadio es un condicionante para que al final firme. Un jugador que quiere crecer y tiene la opción de venir a un estadio o un terreno de juego de césped natural, que le puede dar las condiciones, no es lo mismo que lo lleves a la residencia que tenemos o a Venecia, que le enseñes el estadio y que vea dónde va a jugar. Es fundamental. Segundo lugar, subvención al primer equipo. Venimos de estos últimos años, yo iba a traerlo, pero al final me gustó ofender a la gente, iba a traer un donut, que hemos tenido un donut del primer equipo. O sea que un donut es cero. Yo, Mar lo sabe, porque hemos coincidido fuera, Tony que está ahí, otro Tony también, y Rafa. Nosotros hemos ido a sitios que la gente se estaba quejando porque recibían 300.000, 200.000, 85.000 euros de subvención, y cuando yo les decía que teníamos cero, Rafa, que decían la gente cuando se giraba, ese tío es poco mentiroso, un donut. Y lo que digo subvención para primer equipo lo hago extensivo a otros clubes que estén en categoría nacional. Al final el ayuntamiento tiene que reconocer a un club que está en categoría nacional que eso supone unos gastos. En segundo lugar, una subvención a la juvenil de división de honor, que se nos prometió que se compensarían los gastos de lo que supone desplazamientos, porque al final hablamos del primer equipo, pero la gente no llega a valorar el esfuerzo que se hace, tú lo sabes, Alba, por tener un juvenil en división de honor. Y al final este año han caído el Hércules y el Castellón. Al final volvemos a estar en un círculo que es Villarreal, Valencia Metropolitana y Elche. Y los únicos que estamos manteniendo el tirón somos nosotros. Después, las subvenciones al deporte base, no solamente nosotros, que a día de hoy, cuando muchos clubes están solicitando anticipos de la temporada siguiente, nosotros no sabemos ni lo que vamos a cobrar, me refiero al deporte base. Fechas, pues no tenemos ni idea de lo que he dicho antes de cuándo vamos a poder disponer, porque claro, este señor tiene que planificar la pretemporada. La pretemporada no sabemos, porque el año pasado la pretemporada no se gastó ni un día el Estadio Luis Suñer, ni un día. O sea, el primer partido de Liga no se había entrenado, se habían jugado simplemente 2 partidos y al final lo que es el balón parado. Es realmente lamentable que el balón parado lo tenga que hacer este señor en Benimodo cuando las dimensiones del terreno de juego son completamente distintas. Y después instalaciones. Yo a la gente, a otros políticos les dije el tema de las instalaciones. Ayer tuve junta de la Federación Valenciana y se ha vuelto a dar una vuelta de tuerca a las instalaciones. Y de hecho el año pasado había alguna instalación, algún club con unas instalaciones deficitarias que este año las van a cambiar. Este año van a reducir, van a limitar más. Nosotros en el Suñer no tenemos ningún problema, pero difícilmente si se resiembra podremos ir a Venecia, porque Venecia está reventado literalmente. O sea, yo al político concejal que entre tiene que hacer un esfuerzo, pero el campo de fútbol 11 de Venecia está para cambiar, que no aguanta más. Las rayas del centro del campo al final te hundes. O sea, el campo Raúl Alventosa, nosotros solicitamos que se hiciese una resiembra de grama para mantenerlo y se va a dejar a media, se va a hacer simplemente la solera y no se va a poder gastar. Y después tenemos el tema de si será, tampoco sabemos el uso que se le va a dar a Sisera, pero es que Sisera tiene un problema y tú lo sabes, tú lo utilizas, se puede utilizar para determinado tipo de entrenamiento, pero las dimensiones son tan reducidas que no puede hacer un entrenamiento de preparación de un partido, porque al final te da el mínimo del mínimo, ¿no? O sea, es que tiene las limitaciones y no es lo mismo. Y bueno, tú hacer balón parado en Benimodo o en Albalat, pues no. Y lo que te digo, volviendo, finalizando, el Estadio Luis Suñer, el estadio este año hace 50 años. Yo estoy esperando todavía que nos llamen y que nos digan la inspección técnica de edificios, que están obligados a pasar cuando se cumplen los 50 años, porque aquí está que se cae. Pero que se cae, literalmente. Y hay temas que nosotros solicitamos, como asumir nosotros como club el gimnasio. Nosotros necesitamos un gimnasio allí, que lo solicitamos
completarlo nosotros. O sea, son muchas pequeñas cosas que os digo, vamos a ser beligerantes. El plan de evacuación, hay un plan de evacuación que se hizo a espaldas del club con un aforo de 3.500 personas que nos tuvimos que buscar la vida para el partido de Copa del Rey. Entonces, a partir del lunes se inicia otra etapa, esperemos que sea mejor y que además que tenemos que ir de lado, porque este señor ya nos está trasladando la problemática que tiene o que ha tenido este año. Entrenar en Albalat no es la solución, o hacer entrenamientos en Benimodo no es la solución. Entonces hay que buscar unas alternativas que nos permitan un uso racional del estadio. ¿Es así o no? De hecho, a mí me gustaría hablar. ¿Cuál es la solución? Gestionar nosotros la instalación. ¿Eso significa entrenar en el Suñer y jugar en el Suñer? Entrenar más veces. ¿Más veces? Claro. ¿Y el campo es capaz de resistir eso? Yo digo que sí. A ver, vamos a ver, lo tengo aquí. La temporada de Dani Pons se entrenaron 22 veces en 10 meses. 22 veces en 10 meses. Eso es inasumible. Eso es inasumible porque al final el esfuerzo como club, no solamente como entrenador, de que tú firmas a un jugador en la Unión Deportiva Alcira, decirle cuando empieza la temporada que te tienes que ir y gastarte gasolina y de irte al Albalat o irte a Benimodo. Al final este señor se tiene que planificar. Digo, nosotros tenemos los cuadrantes de Dani, 22 veces en 10 meses. El campo sí será, este señor lo sabe, se gastó el mes de agosto y hasta el mes de febrero no se ha vuelto a gastar. Eso es inasumible. O sea, las instalaciones están para gastarlas y todos asumiremos el desgaste que tiene, pero vamos a ser un poco más flexibles todos, más flexibles. Lo decía porque también entiendo que si el club lleva la gestión de las instalaciones, el club se encargará también de gestionar quién tiene que cuidar el campo, quién tiene que trabajar el campo. Porque tú piensas, vamos a ver, Salva, entrenamiento un lunes en el Albalat. Si hace el resumen del partido, que lo haces en una sábana, en el vestuario, hacinados 21 personas, es que de verdad tenemos que haber hecho un vídeo de las condiciones con las que este señor o Dani o el anterior entrenador se trabajaba. Es que las condiciones son absolutamente precarias, pero muy precarias. O sea, es hacer esfuerzos diarios, y eso al final, en el trabajo de este señor, desgasta, y desgasta mucho. ¿No, Marc? Yo. Correcto. Sí. I sobretot, jo el que vull que s'entenga és que el club no ho demana, o jo des de la meva part, que sóc l'implicat, no ho demane com un capritxo personal o perquè a mi m'apetisca tindre les claus, és perquè crec que molta gent no entén així en este poble que l'Alzira de futbol és un club professional, que els futbolistes que juguen a l'Alzira desenvolupen la seva professió, no venen així com a hobby. Desgraciadament, altres esports sí que els desenvolupen com el seu hobby. Tenen un treball pel matí i van per la vesprada a jugar a una altra cosa. No vull dir ningú altre esport perquè no m'agradaria ofendre a ningú. Però l'Alzira és un club professional. L'Alzira té jugadors que tenen que portar el pas a casa per als seus fills. Si l'Alzira no pot proporcionar-li als jugadors els millors mitjans per a que puguen desenvolupar la seva professió, tenen un problema familiar, personal i professional. I és el que vull que entenguen. Si un jugador entrena 3 dies al Venècia, 3 dies, siga del primer equip, del juvenil o del cadete, està demostrat científicament que això porta uns nivells lesionals altíssims i que per això portem 2-3 anys en uns nivells de lesions molt per damunt que la resta d'equips. No és casualitat. No és que tinguem tan mala sort que així se lesionen més que en altres llocs. És que entrenar en el Venècia és asfalt. És que és asfalt. És que si plantem 2 porteries així i ens fiquem a jugar és que és el mateix. Bueno, estic tranquil en aquest sentit perquè així tenim un jugador de la primera plantilla. Pregunteu-li a ell les coses que ha vist així este any, si les ha vist en algun altre lloc. Nosaltres, com diu ell, hem fet el vídeo en una sala de 8 metres quadrats en un llençol pegat a la paret. Un equip professional.
És que, ja ho torno a repetir, no té ni caps ni peus, que jo no puga, quan acaba un entrenament, poder quedar-me en l'estadi a parlar en el meu staff de com ha anat l'entrenament i que mos tiren d'allí i tinga que fer una reunió de Zoom en el comedor de ma casa, en el meu fill al costat, no és professional, no va de la mà. Entonces, jo no estic demanant diners, no estic dient que mos donen una subvenció, torno a repetir, que crec que per supost hauria d'estar, com tenen la resta d'equips, però no estic demanant diners, estic demanant facilitats, que ens donen les claus, que jo puga entrar allí i puga treballar, que puga reunir-me en un jugador allí, que puga saber on vaig entrenar, que si demà entrenaré en Xixerà el divendres i no el dimecres, no és perquè jo tinga m'apetisca molt el divendres perquè després puc esmorzar per allí prop, és que no és per això. Nosaltres necessitem entrenar en Xixerà el divendres i no el dimecres perquè el dimecres hi ha que preparar un pla de partit que en les dimensions que té el camp de Xixerà no té ninguna realitat, ninguna validesa, i per això demane fer-ho el divendres i que l'Ajuntament no me deixen tot l'any entrenar en divendres en Xixerà perquè resulta que no poden tractar aquest camp quan nosaltres hem acabat d'entrenar a les 11:30 del matí, el que m'estan dient és que després de les 11:30 del matí ningú està treballant allà fins el dilluns següent, les 11:30 del matí del divendres. No t'estic dient que treballen per la vesprada, t'estic dient que quan acabem l'entrenar algú s'encarregue d'això. Entonces, torno a repetir, el que jo demane no són diners, és ajuda, és voluntat, perquè han hagut moments de la temporada que, sincerament, jo he tingut la sensació de que ens estaven perjudicant ja quasi d'una forma a premeditar, m'atreviria a dir, i entenc que no és així, però donava tota la sensació. Te ho agraïs, Fontana, perquè tu tens l'experiència com per a poder dir-ho. Sobretot el que... Pues bueno, m'agradaria que el polític que acabi estant tinguera la bona voluntat que tens tu, perquè al final se trata d'un tema de voluntat. Torno a repetir, no estic demanant diners, estic demanant voluntat d'ajudar. Això és fonamental. I això deve ser una combinació de moltíssimes coses, de l'Ajuntament, de les empreses, en fi, de tantíssimes coses que allí n'hi ha que treballar. Per treballar s'hi necessita gent que tinga ganes de treballar. Vosaltres bé que teniu ganes de treballar, per tant, podem aconseguir tot allò per el millor per a la universitat. I no se no feu més números. Aneu als puestos on tinguin que anar i que vos escolten. I si vos escolten, vos donaran la raó i així tindran tot allò que vosaltres us fa falta perquè la siga siga molt. Bueno, moltes gràcies, Fontana. A veure, respecte al que estem parlant del tema d'instal·lacions, tinc que assumir i ho tinc ben clar, que l'important és que tinguem la sort de pillar a un regidor d'esports que posi firmes als tècnics. Ho teniu clar tot? Perquè els tècnics tenen molt de poder. I si diu això no ho firma, no ho firma. ¿Vale? Té que ser que tinguem la sort de que siga una persona que siga deportista i que entenga el dia a dia de lo que és una entitat deportiva.
exemple, com la Universitat. Expliquen ells que el que passa no hi ha Cristo que ho entengui. ¿Vale? Però la clave para mí és que tinguem la sort de que hi hagi un regidor d'esports que entenga el que és el dia a dia d'un equipo de lo que siga. ¿Vale? I no posar la quantitat de traves que han estat posant. Jo sé el que li està passant a l'Alzira, això no n'hi ha per m'agradar-ho. I és molt fàcil de conduir-ho i que estiguen contents, perquè ho han parlat per ell quan anem per aquests puestos i al·lucinen en el que contem. I no tenen cap problemes. ¿Vale? I tingueu clar, lo important és el regidor d'esports que puguem tindre que posin figures als tècnics i es diga a sobre es ensina, ¿vale? I que l'equip de govern ajude a una entitat de 100 anys com és la Universitat. Ja no depèn solament del possible regidor que pugui fer d'esport. És que l'equip de govern de l'Alzira d'una puta vegada sàpia el que significa una entitat que és la que més massa social té com la Universitat. Jo crec que queda ben clar. Que l'alcalde deixa treballar en un regidor d'esport. Y menos técnicos. El equipo de govern. Y tantos técnicos. Ya sé, tantos técnicos. Me cago en usted. Si no tantos técnicos, no son técnicos. Vale, vale. Ya está. No me decís solamente técnicos. Tantos técnicos. No, jo per tancar, donar-vos les gràcies a tots. Sí, dir una notícia. Enguany el club tornarà a tindre un amateur. No és un capritxo, al final han trobat una empresa que la temporada pròxima i durant 3 temporades va assumir la despesa de l'amateur i ja la setmana que ve farem públic el patrocini d'esta empresa, d'este grup que entra a col·laborar en Unió Deportiva Alzira i el que dic, enguany la idea no, la certesa és que tornem a començar en segona regional en un equip que ja està treballant Rafa en l'entrenador i la idea també és tindre, quasi segur, tornar a tindre un equip amateur en femení